aquesta companyia Tabata Teatre es va crear l'any 1995 i a més va ser el dia 24 de juny, que va ser el dia de Sant Joan, el dia de tot el tema del foc, la festa de Sant Joan. Es va creant allà i amb aquestes alçades, doncs ara ja fa més de 15 anys d'existència, no? I bàsicament es va crear una mica, doncs, per treballar a nivell de públic familiar, fer una feina. De fet, bàsicament la companyia venia molt d'haver treballat abans coses d'espectacles de carrer amb una altra companyia que hi va haver-hi a Granollers, que es deia La Farinera, que era una companyia quasi de 20 persones que fèiem espectacles de carrer, que el director és el Frederic Roda, no? Llavors, a partir d'arrel d'això, la companyia es va anar dissolvent, es va anar desfent, mica en mica, no? I al final, doncs, el Frederic i jo vam quedar i vam dir, bueno, doncs, una de les feines que ens agradava molt i que encara ens quedava per acabar de fer era el tema de teatre per tots públics. I a partir d'aquí, doncs, la trajectòria fins ara. Molt agraït. Hi ha gent que pensa que és menys exigent que el teatre per adults, però jo penso que no és veritat, que això va en funció de l'exigència que es posi cadascú. El públic infantil també és exigent d'una altra manera que el públic adult. I el que jo trobo més positiu és que realment és molt gratificant que surts aquí i esperen que ho donis tot perquè ells estan preparats per rebre-ho tot. I llavors, doncs, quan acabes tens la possibilitat d'intercanviar paraules o una mirada només d'un nen o gràcies, et donen les gràcies, et somriuen, tenen ganes d'apropar-se a tu i això vol dir que realment doncs, els hi ha arribat alguna cosa i això és molt gratificant. Bueno, com dèieu, que som molt exigents i si hi ha algú que un dia estem una mica més baixos d'energia o els nens t'ho diuen de seguida i aprens molt amb teatre infantil. Pot no anar bé perquè, bueno, a vegades per falta d'energia o perquè el públic és d'una edat més baixa que el que estem acostumats, o al revés, perquè són més grans i llavors es tracta de... Bueno, aquí entra molt la intuïció de cadascú. Cadascú tindrà les seves maneres de tractar amb el públic, però es tracta sobretot de no desconnectar-te mai i estar amb els companys, però estar sempre amb el públic, també. Com deia la meva companya, és una cosa bastant intuïtiva i bastant d'energia, d'escolta. Normalment, bueno, és que depèn del dia, però els silencis són molt importants. Llavors, si hi ha silencis, tu notes que el públic està amb tu. Has de tenir sempre l'orella posada en el públic i estar atent de quan la cosa s'està afluixant, doncs tensar més la corda o destensar-la quan notes que ho pots fer i això, doncs, per nosaltres, per un actor, és el millor, quan tens la sensació que realment estàs dominant el públic. Bé, això són dos mesos d'assajos amb la Francina i amb el Frederic. Llavors, amb ells, doncs, aquest espectacle també ja feia 6 anys que l'havíem fet i la Tomassa, en aquest cas, era la Francina. Llavors, la Francina, doncs, em donava, doncs, indicacions d'ella, com enfocava el seu personatge i bueno, són entre el director i un mateix l'actor, perquè, clar, el vestuari també t'ajuda, no?, a fer el personatge. Vull dir, entre tots, 2 mesos d'assaig, vas trobant aquesta gestualitat i expressió. Qualsevol personatge està definit per l'actor i amb aquest camí ell seguirà treballant el personatge. Sí que és veritat que un dia la Tina potser estarà més nerviosa en alguns casos, o vull dir que ens permetem el luxe d'improvisar mínimament les reaccions amb tot l'equip. Jo no crec que és, a vegades, tenir una cosa tan marcada és una careta que t'ajuda per comunicar.
un cop quan entres en aquest món, el que un s'acaba de trobar amb la dificultat de donar la vida realment a un objecte, que aparentment és un objecte però l'has de donar la vida, no? Que simplement sí, té uns ulls, té una boca i no és només per posar-li al parlar, realment té la seva dificultat perquè és algo que és per naturalesa, diem, una cosa morta però se l'ha de donar aquesta vida, sobretot trobar-li un moviment que sigui sobretot caracteritzat del personatge que has de representar. I realment tot això per mi era un món absolutament molt llunyà, però gràcies a la directora que amb un treball molt dur, puc dir, però bueno, jo penso que ha pogut treure un resultat i finalment queda molt agradable, però enganxa molt. Okay. A veure, el que està clar és que una mica el que deia el Duchamp, no? Que quan li vaig proposar que ell manipulés els titelles, realment una mica era que ell veiés cada titella i que ell comencés a donar-li la seva personalitat, però a partir del titella. Llavors arriba un moment que cada titella té un nom i cognom i personalitat pròpia. Vull dir, no és el mateix que parli un Lorenzo Llamas, que és el foc, no, que el fa genial, amb una pera que és bastant allò tiquismiquis. No? Llavors cada un, en mica en mica, ha anat agafant la personalitat del titella, però gràcies a que ell l'ha anat creant, evidentment. No? Vull dir que té molta importància el creador, el manipulador, l'home que manipula des de darrere i la sensibilitat que s'ha de tenir a l'hora de manipular. Ell, quan va tenir la primera pera a les mans, em va dir, val, i això com es belluga? No? Llavors, doncs, a partir d'aquí vam començar a treballar maneres de bellugar-se el tipus de titella, perquè cada titella es belluga diferent, parla diferent i té la seva personalitat pròpia, com hem estat dient ara. Sobretot on mira, no? Això hem treballat molt, de tema, per exemple, pera, perquè tu estàs a darrere i realment no tens un camp de visibilitat, no? No saps on són actors, simplement et guies per una mica de les veus, però clar, absolutament estàs, no?, fora del camp de visibilitat. I llavors és així, donar-li la vida a algú que tu no saps cap on mira i ara hi ha de mirar, de compartir una conversació, no?, un diàleg amb el personatge que està davant teu i tu no la veus. I sobretot si estàs educat d'una altra manera, diem, del teatre, on és veure el personatge, clar, també sàpigues que has de fer el mateix amb la titella però no la veus. I doncs aquí era al principi un pupurri, però bueno, jo torno a dir, confiança ja l'han pogut fer. És evident que quan estàs a darrere i aquell titella, torno a repetir, agafa la seva personalitat, és com qualsevol persona més, és com una persona més a escena o que es traspassa el que nosaltres en diem la quarta paret. Aquí es nomena platea, el públic, sí. No? Pues és això, no? Traspassar. Traspassar la platea, que la platea és un tallar al públic. Llavors nosaltres en diem, des de l'escenari fins al públic, en aquí nosaltres en diem la quarta paret. Quan tu dirigeixes al públic, no?, dius alguna cosa, llavors dir que no hi ha aquí una paret imaginària, només estem tots junts, no?, al present, aquí davant un de l'altre. Vull dir, no és un públic que no existeix, no?, només en el moment de la llum negra. Ets molt guapa. Merci. Això no tallis. No? Això és la pena. Sisplau, aquesta cosa, senyor director, no podeu tallar, perquè aquesta presentadora que ha vingut amb l'energia que us ha donat amb un bon sentit d'humor, sisplau, envieu a totes les obres de teatre, perquè transmet una molt bona energia i una bellesa extraordinària.